Doncs sí, el que es tracta és que entreu en el xat d'aquest Zoom, ens poseu el vostre nom, si ens voleu dir d'on sou, o el número de soci, el que vulgueu, i la pregunta que ens voleu fer, nosaltres, vaja, jo concretament li passaré en el Víctor en el decurs d'aquesta sessió que comença ara i que acabarà a les 9 en punt. Aprovecho también para saludar en castellano porque nos consta que hay gente de fuera de Cataluña. And I can say also hello in English. I've seen on the screen that there was someone from Australia. I'm sure that because typically in this type of sessions we get attention from different parts of the world. So thank you. And contestarem preguntes amb els tres idiomes. Contestaremos preguntas en catalán, castellano y también en inglés. If you wish to ask questions in English, please do so, because we will answer both in English, Spanish and Catalan. Thank you very much, pre-candidate. Bé, som-hi. Això, ens escriviu les vostres preguntes i jo li passo al Víctor. Aquest matí, a Twitter, un seguidor del Barça de Mallorca, que és un tipus que té intervencions molt lluïdes, no parla normalment de futbol, parla de moltes coses, però es nota que té criteri, és una persona culta, ha posat, diu, una altra de les desgràcies d'aquest 2020, cito més o menys de memòria, és que els partits del Barça em comencen a importar tant com els de l'Albacete. I jo li he contestat, doncs a mi em passa al revés. Justament ara és quan més m'importen els partits del Barça. No per l'alegria que dona últimament, perquè si el partit de Cádiz va ser una desgràcia, com van anar els gols, per exemple, el d'ahir que us haig d'explicar, però és evident que quan les coses no van bé és quan et surten més els colors o quan t'han de sortir més els colors i has de mirar d'empènyer en la direcció per sortir del pou. A part que les victòries del Barça, a més de fer-nos feliços i d'acostar-nos als títols, que per això estem aquí, tenen un efecte molt gran en l'autoestima de la ciutat de Barcelona, de Catalunya en el seu conjunt, no de tothom, òbviament, però de molta gent, per les quals les victòries del Barça signifiquen un estímul, alguna cosa extra a la vida, que la fa molt més feliç, molt més il·lusionant, que té més salsa. En això estem perquè el que ens està passant aquests dies al Víctor, en certa forma, ja ho veia venir. Me'n recordo que les primeres vegades que vam parlar sobre el seu projecte de futur, quan me'l va explicar... El 2014. El 2014, quan me'l va explicar, que vam acabar fent un llibre amb la idea de veure si jo també el podria fer meu, jo li deia, el que li està passant al Barça és que estem com en el canvi climàtic. O sigui, sabem que comença a haver-hi efectes negatius, però com que continuem guanyant lligues i copes i Champions, aparentment no està passant res. I ell em deia, no, s'acosta la tempesta perfecta. Aquesta generació de futbolistes s'està fent gran i, per tant, si no es renova adequadament la plantilla, cada vegada serem menys competitius. El 2014 vam fer el referèndum per l'Espai Barça i ja veieu que encara està per fer qualsevol remodelació del Camp Nou i sobretot del Palau Blaugrana, pobre. I després una sèrie de qüestions horribles, com tota la qüestió del Barçagate, que jo crec que n'hauríem de dir Bartogate, perquè el Barça no en té la culpa que els responsables poguessin fer mal ús, per exemple, de la seva activitat a les xarxes socials. Després ens vam trobar el que ens vam trobar amb el Bayern de Múnich aquest estiu, amb Messi que se'n volia anar, en fi, què us haig d'explicar, no? O sigui, realment, sí, la barca del Barça se'n va contra el penya-segat perquè estem intentant salvar una tempesta perfecta. Davant d'això, i a les envistes de les eleccions del 24 de gener, què podem fer els barcelonistes? Home, mirar amb confiança el futur. Tant com sigui possible, present immediat, però el futur. Per què? Home, perquè aquestes eleccions, ja ho veieu, hi ha 9 precandidats, en fi, ja veurem després quan es passen els talls de les firmes, però hi ha molt interès en veure com ens en podem sortir i tothom més o menys presentarà el seu pla. La cosa que em fa més il·lusió i per la qual jo em vaig sumar al projecte de Sí al Futur, m'hi vaig sumar perquè el Barça ha travessat tota la meva vida, però si us hi fixeu, també tota la meva vida bàsicament m'he dedicat al mateix, que és a la comunicació, com a periodista, i ara en canvi estic a punt de fer, si la candidatura té l'honor de guanyar les eleccions,
un salt molt gran en la meva activitat professional, com seria la de treballar al Barça. Per què tot això? Home, doncs estic content de fer-ho aquí perquè aquesta és, sens dubte, la candidatura que té el projecte més sòlid, el projecte més treballat. Fa anys que hi estem donant voltes, en el terreny esportiu, com ha de ser, per continuar guanyant títols. En el terreny econòmic, que ja sentim el que diu el president de la gestora, que no anem gens bé, com ens assegurem que no ens hem de convertir de cap manera en una societat anònima, sinó que continuem sent un club. I en el terreny institucional, per ser més que un club. Què vol dir això en el segle XXI? En aquesta Catalunya que no pot acabar d'expressar exactament quin és el seu desig de com s'ha d'articular la seva relació política, però també en un món que ens mira. Ara ho ha dit el Víctor, hi ha una persona que ens està seguint des d'Austràlia. Hi ha, no sé, 300, 400 milions de seguidors del Barça a tot el món. Què els hi hem de dir? Què podem fer en aquest món? Què podem fer en una societat que està canviant i on les dones, afortunadament, estan normalitzant cada vegada més el seu paper en tots els òrgans de la vida, també en l'esport, també en el Barça. Només cal veure els èxits de l'equip femení de futbol. Totes aquestes coses. O sigui, estem davant d'una cruïlla històrica a tot el món i en el Barça més. I pensant que, i amb això acabo, ara s'acaba una etapa que va començar el 2003, que ha tingut 3 presidents que van arribar al club en el mateix tren, després n'hi va haver que van baixar a diferents estacions, que han tingut estils diferents de govern, resultats també diferents, maneres de fer, que ens poden agradar més la d'uns que les dels altres, però és evident que aquest model de govern, aquest equip, totes les idees amb les que van arribar al govern del club, els 3 últims presidents, tot això se'ns està escolant entre els dits. S'ha acabat, ja no dona més de si. I hem de fer entrar el Barça al segle XXI definitivament. Jo conec el Víctor des de fa més de 20 anys i no tinc cap mena de dubte que és la persona. És la persona, ell sol no. Necessita un bon equip i necessita també el concurs dels socis, que això també és molt important. Que els socis actuïn com a autèntics propietaris i puguin decidir, que és una cosa que sempre ens diuen però que mai no es fa. I amb aquesta confiança m'he sumat a fer un canvi en la meva vida que m'agradaria també que fos un canvi en la vida del Barça. Doncs moltes gràcies, Antoni, i deixeu que us expliqui, potser que comenci explicant-vos per què estic aquí. Jo crec que és important quan esteu davant de precandidats, de socis que fem un pas endavant i que volem oferir un projecte per representar-vos a tots vosaltres, doncs que sapigueu qui som, d'on venim i, sobretot, després quin pla tenim, sobretot en una situació de complexitat com aquesta. Jo estic aquí, en primer lloc, perquè això és, lògicament, la il·lusió de la meva vida. Me'n recordo des de ben petit, recordo el viatge aquell on et vaig conèixer tu, tot i que, com que tu eres el famós, tu a mi no em vas conèixer. Era una època, alguns de vosaltres la recordareu, en el que els aficionats del Barça podien viatjar amb l'equip. Viatges Marina organitzava els viatges, amb el Tamayo, i me'n recordo que el meu pare, jo soc fill de Granollers, el meu pare era un apassionat del Barça, és el que em va inculcar el barcelonisme, i amb els amics de Granollers a vegades sortia i feien sortir, sobretot en eliminatòries europees. En aquells moments teníem el Johan d'entrenador, era la Recopa, era quan guanyàvem Recopes. Érem aixeca-recopes. Érem aixeca-recopes, gràcies a Déu hem avançat en aquest sentit. I me'n recordo que jo tenia 14 anys i vaig viatjar amb el meu pare perquè un amic d'ell es va posar malalt a darrera hora i vaig tenir l'oportunitat de gaudir tots aquells viatges que es feien des de dilluns fins dimecres i que ens permetien gaudir del que era l'equip, tocar els ídols. I jo me'n recordo que allò em va deixar, lògicament, per la passió que sempre havia tingut, em va deixar molt marcat. I jo vaig dir, jo quan sigui gran, si tinc l'honor de poder-me dedicar, puc dedicar temps a fer això, doncs m'encantaria. I la veritat és que no era massa fàcil que això pogués ser realitat, perquè jo soc, com estava explicant, fill d'una família de classe mitjana de Granollers. El meu pare era botiguer, tenia un concessionari de cotxes, vull dir que només gràcies a que fa ara 15 anys vaig tenir l'encert i la sort
de posar en marxa un projecte empresarial, vaig muntar la meva empresa, una empresa de consultoria estratègica. La meva àvia em preguntava, escolta'm, què és això de consultoria estratègica? Jo no ho entenc. I jo sempre li deia, dic, mira, àvia, diu, això és com fer de metge, però d'empreses, no? Nosaltres assessorem executius del sector de les telecomunicacions, dels mitjans i de la tecnologia a diagnosticar problemes i a identificar oportunitats de futur i a definir plans i ajudar-los a executar-lo. O sigui que ara el doctor Font ha de fer de metge del Barça. Correcte. Per tant, i a més, com que el Barça també es veu afectat per tota la transformació que pateix el món per la tecnologia, que és un sector que conec moltíssim, doncs m'ha permès fer aquest diagnòstic i després definir un pla. Gràcies a haver pogut posar en marxa projectes empresarials propis, que els hem fet créixer a nivell mundial, això m'ha donat una experiència en crear equips, en gestionar projectes empresarials complexes, que jo penso que és una experiència molt útil i molt imprescindible en aquests moments per fer front a la gran complexitat que té el Barça davant, perquè en aquesta propera època que ha de començar el més aviat possible necessitem un lideratge molt fort del proper president, però necessitem sobretot que aquest president tingui també la capacitat de crear les condicions necessàries perquè diferents persones amb talents complementaris puguin agafar també lideratges en les seves àrees. És a dir, jo haig de crear les condicions perquè el Xavi i companyia puguin liderar un projecte del futbol, perquè el Saras pugui continuar liderant el projecte del bàsquet, el mateix en l'àrea empresarial, en l'àrea institucional i comunicativa. Jo haig de crear les condicions perquè una referència del país, també del barcelonisme com l'Antoni, pugui fer les seves tasques i pugui fer aquest pas que us ha explicat que vol fer de forma exitosa. I, per tant, bé, el que hem fet aquests darrers anys és, tal com ha dit l'Antoni, jo el 2013 vaig participar en un rol secundari en el procés electoral el 2010 i em vaig adonar que tal com es munten les candidatures per governar el club no té massa sentit. Jo ho vaig viure en primera persona, de fet ho vaig fer, i normalment el que es fa, i ho esteu veient ara, segurament vosaltres tot el tema de projectes de futur, fins ara que ha arribat el moment electoral, no hi heu prestat massa atenció. Però és que la major part dels candidats és ara que s'han començat a crear els equips, que han començat a treballar, que han començat a definir els plans, i això és el que ha funcionat sempre. Jo, quan ho vaig viure el 2010, vaig dir, ostres, per mi, un projecte per governar el Barça s'assembla més a un projecte d'una ciutat que vol ser olímpica, que no espera pocs mesos abans de les eleccions de que el COI decideixi per decidir-ho, i per tant vam començar a caminar el 2013, com ha dit l'Antoni, perquè vam fer un diagnòstic que en aquells moments molta gent, me'n recordo una roda de premsa que vaig fer el 2015, poc abans de guanyar el darrer triplet, que fèiem una mica el diagnòstic de que el futur podia ser complex. La gent ens mirava, però què diu vostè si al final estem guanyant-ho tot? Gràcies a avançar, a anticipar possibles problemes, hem definit un pla. I hem definit un pla perquè creiem que per fer front a aquests grans reptes i tornar la il·lusió a tots els culers, ens fa falta, sobretot, canviar el club. Mireu, el club avui en dia es governa de la mateixa manera, gairebé, de la mateixa manera que es governava quan Montal o Núñez eren presidents. I quan Gaspar va ser president, quan Laporta va ser president, Sandro, Rossell, Josep Maria Bartomeu, el model de club ha estat el mateix. Nosaltres ara aspirem, i tenim un pla definit, aspirem a portar el Barça realment al segle XXI. Us explico de forma resumida, abans de donar... Estan arribant moltes preguntes, Sí, però m'agradaria, si jo crec que té sentit, explicar els grans eixos d'aquest pla de treball. Nosaltres creiem que el Barça ha de canviar el model de manera que el talent se senti atret pel club. I quan dic talent, em refereixo, per exemple, començant per les juntes directives. A les juntes directives normalment no hi ha gent amb experiència rellevant per prendre les grans decisions que un club multiesportiu necessita. No hi ha gent que vingui del món de l'esport, hi ha gent que ve del món de l'empresa, però no de sectors rellevants
per una institució com el Barça, com el sector de la tecnologia, l'e-commerce. Normalment a la directiva no hi ha aquest tipus de perfils. Nosaltres hem estat aquests darrers 4 anys creant aquests equips. Però també volem crear les condicions, com he dit abans, perquè el màxim talent estigui també a la part esportiva, que és fonamental. Volem crear les condicions, com ha fet el Manchester City amb el Pep, que amb aquesta última renovació, si compleix el contracte, haurà estat 7 anys, 7 a Manchester, que ja us explico jo, que hi he estat diverses vegades, que fa un fred de nassos, que hi plou i que es menja fatal. Per tant... Incentius zero. I, en canvi, el Pep s'hi queda. Correcte. I si ha aguantat és perquè s'han creat les condicions perquè hi pugui treballar a gust i perquè hi pugui treballar molts anys. Això és el que hem de crear nosaltres també aquí al Barça. I això és el que hem fet nosaltres. Un altre pilar fonamental, que és un canvi importantíssim, i aquí sí que amb altres precandidats tenim un model molt diferenciat, és nosaltres volem ser consistents amb el model de propietat que tenim. L'Antoni ho ha explicat. Aquest projecte neix per protegir el model de propietat, per assegurar que d'aquí 5 anys seguim competint per la Champions amb gent de casa, amb el Riqui Puig, amb l'Ansu Fati, amb gent de casa, però sobretot que ho fem protegint el model de propietat. I després el que volem és que el dia a dia de la gestió del club sigui consistent amb aquest model de propietat. Els socis només se'ns demana opinió un cop cada 6 anys quan hi ha eleccions. Nosaltres creiem que això no té cap tipus de sentit. En el segle XXI, els models participatius, on la gent se l'escolta, on s'és molt més transparent, on la gent pot aportar, i sobretot en aquest cas els propietaris del club, hi poden aportar opinions, on inclús els propietaris del club poden prendre decisions que no són decisions tècniques, és a dir... No és l'alineació del diumenge. Correcte. Aquí, en totes aquelles decisions on el coneixement tècnic no faci que la decisió hagi de quedar en mans o bé de la directiva o de les estructures executives, en temes que afecten a la simbologia del club. Quina samarreta hem de vestir, quina equipació hem de vestir l'any que ve. Hem de canviar l'escut, sí o no. Hem de posar un nom o un altre en una instal·lació, que tot això ho pugui decidir el soci. I després, en el nostre projecte que tenim bastit, fem una aposta decidida per normalitzar el paper de la dona en el club. A nivell de junta directiva ja veureu que serem, si tenim l'honor de governar, la junta directiva que té més dones de la història, però també en l'esport, no només en el futbol, sinó en totes les seves seccions, que ja us explicarem quin pla de seccions tenim, que és molt important, però també en les estructures executives, perquè la diversitat de gènere creiem que és molt important. Tenim un pla molt ben treballat i molt ambiciós per fer front a la complexa situació econòmica que pateix el club, però sobretot també per aprofitar l'oportunitat de creixement que el Barça té. Hem de ser molt optimistes, nosaltres som molt optimistes, perquè tot i que la situació és molt complexa avui, el potencial de la institució és descomunal. Volem també assegurar que els socis tornen a l'estadi. Això de tenir un estadi ple de turistes no ens agrada i tenim un pla molt interessant per incentivar-vos a tots aquells que sou abonats a que aneu més a l'estadi. I aquells que sou socis i no abonats, tenim un pla perquè la llista d'espera vagi molt més ràpid i amb un exercici de transparència més gran, tots aquells que tingueu realment interès en tenir un abonament ho pugueu fer més aviat que més tard. També volem ser molt fidels a la nostra història, respectar la memòria històrica i defensar una de les nostres arrels fundacionals, que és el catalanisme, i defensar la nostra llengua també. I, per últim, dir-vos que ens fa moltíssima il·lusió haver treballat un projecte on la raó de ser del Barça vagi inclús més enllà. Nosaltres tenim un pla per ser un club amb causa, per ser un club amb un propòsit que vagi més enllà de guanyar partits i de guanyar títols. Un propòsit que, quan us ho expliquem, veureu que farà que tots encara siguem més orgullosos de ser del Barça. Molt bé, doncs moltes gràcies, Víctor, per aquestes explicacions. Tenim una hora llarga per contestar preguntes. Te'n faig una que arriba en anglès i en castellà
de manera que mira de contestar-la en aquests dos idiomes. Aprofito per dir que tenim salutacions de Mèxic, Austràlia, les Corts, Perú, Marroc, Londres, Dinamarca, Estats Units, Bangladesh, Alella, Suècia, Terrassa, Palo Alto... Aviam, mira, la pregunta aquesta doblada és molt senzilla. El Neil Gardner. Is there a chance that Xavi can come in January? Or will be any big changes only be made after the end of the season? És a dir, si el Xavi pot venir al gener o ens haurem d'esperar a final de temporada. I el mateix, exactament el mateix, pregunta el Carlos. Víctor, ¿es posible que Xavi llegue en enero? Xavi has a clause in his contract that says that he can leave or that his current club would allow him to leave if he receives an offer from Barça and Barça basically and Xavi basically wants to take it. That gives us flexibility, that gives him flexibility, and therefore, technically, this could be possible. Contesto en català. I en castellà, també. La pregunta era en castellà. Bueno, en català, endavant. Era en castellà o era en anglès? Era en anglès y en castellà. Pues respondo en castellano. Técnicamente, y esto se ha hecho público, Xavi en su contrato con el Al-Sadd tiene una cláusula Barça que quiere decir que si recibe una oferta del Barça y Xavi, lógicamente, está dispuesto a aceptarla, el club, su club actual, estaría dispuesto a dejarle salir. Él está muy enfocado en una competición muy importante, tiene una final el día 18 de este mes de una de las competiciones importantes en Qatar. Su competición nacional termina, creo que es en marzo o abril, pero técnicamente sí que sería posible poder contar con él. A mi m'agradaria igual aprofitar aquesta pregunta per reforçar un missatge que nosaltres, em sembla que tant tu com jo, l'hem anat explicant, però com que ara entren tots els interessos electorals i dels precandidats i crec que és important reforçar-ho. El Xavi no és propietat de ningú i, per tant, no és propietat de si el futur ni de cap candidatura i només faltaria, perquè el Xavi és un actiu del Barça. I això ho hem de tenir molt clar perquè nosaltres som els primers que mai se'ns podria ocórrer demanant al Xavi que tingués cap acord d'exclusivitat amb si al futur. De fet, a mi m'encantaria demanar, i de fet demano sempre, que tots els precandidats o candidats que passin les signatures comptin amb el Xavi per ser un actiu rellevant en el futur del Barça, perquè no en tenim masses com el Xavi. El Xavi per nosaltres és un actiu únic. La gran diferència, i que és la raó per la qual sempre surt el nom del Xavi quan expliquem el projecte, és perquè ell mateix va fer públic fa un any i mig, en una entrevista a TV3, que coneixia el projecte que estàvem definint, perquè l'hem definit amb la seva supervisió i amb les seves contribucions, i que, de fet, públicament va dir que creia que érem un projecte molt preparat i que el soci faria molt bé en tenir-nos en compte. Dit d'una altra manera, si em permets, Víctor, Xavi no és patrimoni de cap candidatura i només és patrimoni del Barça, de tots els barcelonistes, per dir-ho així, no? I, per tant, és segur que molta gent el voldria a la banqueta del Barça. Però només hi ha una candidatura que pugui dir que ha parlat amb ell hores i hores durant temps, durant anys, sobre com hauria de ser l'estructura esportiva del Barça. Sí, i no només parlar. O sigui, hem de tenir molt clar que, i això a vegades ens costa, els socis, perquè nosaltres venim molt calents de la derrota d'ahir, de la de dissabte contra el Cádiz, i això és el que a nosaltres ens preocupa i, de fet, és bastant muntanya russa, perquè portàvem 2 o 3 partits contra Osasuna i a la Champions, que més o menys jugàvem bé i estàvem il·lusionats, i ara de sobte estem a l'altre extrem. I, per tant, quan parlem de situació esportiva, a vegades costa agafar perspectiva i entendre que no és tan fàcil parlar d'un nom o d'un entrenador. Un entrenador és només una peça d'un engranatge, d'un puzzle molt complex, on hi ha d'haver una direcció esportiva, primer una directiva que creï les condicions perquè aquesta estructura esportiva pugui treballar i pugui treballar a gust. En segon, que totes les peces d'aquesta estructura esportiva, des de la direcció esportiva, la secretaria tècnica, l'entrenador i el seu staff,
serveis mèdics, molt importants, serveis mèdics, tota l'àrea de scouting, tot el que és el futbol base, el futbol formatiu, tot això ha d'encaixar. Normalment, com que no hi ha massa planificació dels projectes, això és molt difícil que encaixi perfectament. De fet, hem tret el Valverde i hem posat el Setién ha vingut amb els 2 o 3 membres del seu staff, la secretaria tècnica hi havia la Vidal, després traiem a la Vidal, es queda el Planes per allà, sol, però que el Planes... És tot bastant caòtic. I el que nosaltres hem treballat amb el Xavi, amb la supervisió del Xavi, del seu germà Òscar, d'altres professionals que són part de l'equip, d'altra gent com el Joan Vilà, que és el pare futbolístic del Xavi, etc. És aquesta estructura que és el que ens garantirà que en els propers anys, encara que ara estiguem tristos, ara que estiguem emprenyats, ens garantirà que, fidels al nostre estil, fidels a la manera de jugar que el Johan va impulsar i que el Pep va sublimar, Sí, va perfeccionar. Va perfeccionar. Sent fidels a això, tornarem a tenir èxits. I, a més, inclús quan perdem, estarem orgullosos, perquè ho farem de la manera que a nosaltres ens agrada, amb talent de casa. I això és importantíssim. I això és el que, tal com deies tu, Antoni, cap altre projecte que està ara començant a veure quines estructures munten... Tot això no ho té treballat ni de bon tros. Doncs mira, en aquest sentit, estaran Jordi Cruyff i Puyol amb Xavi? Doncs el Xavi ha explicat amb quines persones li agradaria comptar. En els propers dies nosaltres explicarem d'aquestes persones o d'aquesta estructura amb qui al Xavi li agradaria comptar, quines nosaltres creiem que o tindrem un cop les eleccions hagin passat. Estan arribant moltes preguntes que miro d'ordenar sobre la marxa, però aquí ara en tenim més. Per exemple, ens demanen, respecte a la proposta que has comentat abans, que els socis votin la samarreta. Coneixes el detall del contracte de Nike fins al 2026 i saps si això serà possible? En cas que no sigui possible, mirareu de refer el contracte? Ho veieu factible a curt termini? Sí, això no és un tema contractual. No hem vist la lletra petita del contracte, o sigui, aquesta és la primera resposta a la pregunta, però això no pot i no serà cap tipus d'impediment, perquè el que passa normalment, o el procés normal, és que Nike ofereix unes alternatives a la junta directiva i la junta directiva és la que acaba decidint quina de les opcions que es proposen és la seleccionada. El que nosaltres demanarem a Nike és que ens proposi unes alternatives que encaixin comercialment dins dels seus criteris i aquestes serien les alternatives que presentaríem a votació. I aviam si d'una vegada aconseguim veure 2 partits seguits al Barça jugant fora de casa vestit de blaugrana. Això és un altre tema, perquè això sí que és un tema d'interessos comercials, de que com que hi ha diferents equipacions, doncs la marca comercial vol fer servir l'aparador principal, que és el primer equip, per fer-ho. Però sí que compartim, com tots vosaltres, la intenció de poder veure'ns vestits de blaugrana, sobretot en aquells partits que jugues a casa o que jugues a fora contra un equip que va de blanc, que queda tan bé el blanc contra el blaugrana. Diu, quina necessitat tens de canviar, no? Clar. Xavier Linyan, soci 11.049 de Sant Cugat del Vallès. Algú dirà al senyor Tusquets que pel bé del club només parli de l'organització de les eleccions o bé que plegui? Sí, la veritat és que ens consta que inclús dins de lo que és la Junta Gestora tot aquest afany de protagonisme no és compartit i, de fet, bé, tota la tasca de la Junta Gestora nosaltres des de fora ens hauria agradat que hagués estat més diligent des d'un punt de vista de que un cop la Junta Directiva anterior va dimitir, la convocatòria d'eleccions, si hagués sigut abans, creiem que hauríem fet un bé al club, perquè hi ha moltes decisions importants que s'han pres en els darrers mesos i que s'han de continuar prenent en els propers mesos, que si les podem prendre en el context d'un pla ben definit com el que tenim nosaltres i executat després per un equipàs com el que tenim nosaltres, diguéssim, paraulat o contractat o
acordat, doncs ens anirien molt bé les coses. També el Xavier, què fareu per aclarir el cas del Barça-Gate? Bé, primer, i això és no només el tema del Barça-Gate, el compromís, quan nosaltres diem que volem realment transformar el model de gestió de club i posar el soci al centre de la institució, ens estem referint a que no només volem que el soci i la vostra opinió compti molt més, nosaltres pretenem aquest tipus de sessions que portem ja mesos fent virtualment amb centenars, milers de vosaltres, el que nosaltres ens agradaria fer i proposarem fer, si tenim l'honor de governar, és fer-ho un cop al trimestre obert a tots els socis i sòcies de la institució, de manera que puguem explicar quina és la realitat del club, fer un exercici de transparència més gran i també escoltar-vos, poder resoldre preguntes, poder acceptar propostes, etcétera, etcétera. Alejandro, ¿son ciertas las palabras dichas por Laporta cuando dijo que no confiaba en tu proyecto porque él tiene uno mejor? Pues me sabe mal decir que no recuerdo que esto fuera así. De hecho, yo tengo una relación cordial con todo el mundo del entorno culé y con Joan Laporta también, a quien le tengo mucha estima personal. Y siempre le digo que siempre le estoy muy agradecido por todo lo que inició en el 2003 y lo que sí que hicimos durante varios meses es ir a explicarle el progreso que íbamos haciendo en el proyecto. De hecho, la primera reunión que tuvimos fue en el 2014, cuando habíamos empezado, y desde entonces le invitamos a la presentación que hicimos en el Auditorio AXA en enero del 2019 y al final no acabó viniendo él, pero vino su hermana. Hemos ido siguiendo con este proceso y ya fue después del verano cuando él ya decidió que quería finalmente hacer un paso hacia adelante, cuando le explicamos un poco cuál era la situación. Él básicamente tiene muy claro cómo hacer las cosas, pero lógicamente no tenía aún los deberes hechos. O sea, desde un punto de vista de proyecto deportivo, tenía ideas y él tiene muy claro que quiere hacer las cosas como las hizo en el 2003, que es un modelo muy diferente del que nosotros estamos queriendo imponer, y él lo explica. Él quiere un modelo 100% presidencialista. Nosotros creemos que no hay ningún presidente que tenga capacidad de hacer todo lo que se tiene que hacer, que el presidente tiene que tener un liderazgo muy fuerte y tener autoridad y lógicamente una junta directiva con mucha experiencia para validar todo lo que pasa, pero que tenemos que crear estas condiciones para que haya liderazgos compartidos, ¿no? Como que vimos que ese encaje no existía, entonces cada uno siguió su camino, pero no fue una razón de decir, no, es que mi proyecto es mejor. Tengo una forma diferente de ver cómo se tiene que gestionar el club, en el que el socio pues vota una vez cada 6 años i ja està, però nada más. Víctor, què penseu fer per apropar els jugadors a l'afició i sobretot als nens? Ho hem explicat. Dins d'aquest projecte social al que jo feia referència abans, d'assegurar que ens convertim en un club amb causa o un club amb un propòsit, dins d'aquest pla hi ha la creació també d'una àrea de comportament. Això ho vam explicar el dia que vam presentar en el Toni Nadal com el primer directiu que vam fer públic. El Toni, que seria un directiu sense responsabilitats executives, però volem que ens ajudi des d'un punt de vista del seu savi consell i de les seves experiències a crear aquesta àrea de comportament. Què vol dir crear una àrea de comportament? Que ens agradaria que en el Barça la manera de fer de tots nosaltres, dels directius, dels executius, dels professionals, dels nanos que estan a l'esport base, a totes les seccions, hi hagi una norma de comportament, una manera de fer que sigui molt consistent, on hi hagi actituds que no estan permeses i on hi hagi inclús algunes actituds o alguns comportaments que inclús en alguns casos contractualment es demanaran a aquells jugadors que vulguin ser part de la millor institució esportiva del món. I aquí
l'acostament dels jugadors amb l'afició, amb els socis, amb els aficionats, serà una part important, lògicament fet amb el tacte i amb els requisits que són necessaris quan parles d'esportistes professionals, però assegurant que al final hi ha aquesta connexió. Nosaltres, en una de les trobades que vam fer amb el Pep, l'Antoni i jo, l'Antoni em va presentar el Pep Guardiola quan estava a Nova York d'any sabàtic. El vaig anar a veure una tarda, vam anar a fer cerveses i vam acabar del revés fent cerveses fins les tantes que em va acabar explicant tot i més. Des de llavors hem construït relació, hem mantingut la relació, l'hem fet servir per compartir idees del projecte quan el projecte anava avançant i una de les coses... Sí, quan vam anar a Múnich, no? Correcte. Quan vam anar a Múnich ens explicava com el Bayern, per exemple, en aquest tema en concret, té tan clar la rellevància d'acostar a l'aficionat, al soci, en els jugadors. I, de fet, un cop a la setmana, em sembla que es deia els dijous... Era un cop al mes, no? Un cop al mes? Sí, jo crec que era un cop al mes, patrocinat per un dels sponsors del Bayern de Múnich, per sorteig, 1.000, 2.000 seguidors o socis del Bayern entraven al camp d'entrenament, veien l'entrenament, el Pep diu, estan tota l'estona en silenci, no diuen bons alemans. Sí, i quan acaba l'entrenament, els jugadors tenen l'obligació d'anar passant a tot el perímetre del terreny de joc, firmant autògrafs o fent-se fotografies amb els seguidors. Diu, hi ha alguns que van ràpid. Diu, hi ha alguns que s'estan tota l'estona i t'asseguro que estàs una hora per donar tota la volta al camp atenent els aficionats. Bueno, coses d'aquestes. Sí, i hi ha altres exemples de coses que es fan. Per tant, si hi ha un lideratge, hi ha una voluntat política i es marquen criteris que són importants per la institució, al final, la gran sort que tenim els culers és que nosaltres som els amos. Tots vosaltres sou els amos. I, per tant, hauríem de ser tots nosaltres els que poguéssim decidir de quina manera posem les prioritats. Alejandro Lerma, Messi es parte de tu proyecto y si él quiere irse, ¿lo dejarías ir? Bueno, en primer lugar, yo creo que el compromiso que el presidente Bartomeu asumió con Messi cuando le prometió que todo lo que nos ha dado Messi le posiciona o le sitúa en un puesto de privilegio y que se ha ganado el tener flexibilidad y el poderse quedar en el club hasta cuando quiera o el incluso irse cuando quiera, yo estoy 100% de acuerdo con este compromiso verbal que el presidente Bartomeu asumió con Leo Messi. Y es por ello que si Messi viene y aunque hayamos hecho todo el esfuerzo del mundo por retenerle o por hacerle ver que el futuro es mucho mejor en el Barça y en Barcelona, para su familia, para él, que en otro sitio, si al final quiere irse, lo que haríamos es despedirle no con honores, lo siguiente, porque al final lo que nos ha dado este jugador, yo creo que a veces por este cortoplacismo y porque a veces la memoria nos olvidamos rápidamente de la realidad, no nos acordamos que llevamos 15 años gozando de Messi partido tras partido. Incluso ahora, cuando el equipo está mal, el jugador que mejor lo hace es él, ¿no? Por lo tanto, sí que nuestro proyecto pasa por Messi, pero pasa por Messi no porque continúe siendo el mejor del mundo y lo será aún durante un tiempo, sino porque creemos que la asociación Messi-Barça, Barça-Messi es estratégica incluso más allá del día en el que Messi decida dejar el fútbol. Más preguntas. Esta, por ejemplo, Francesc Causanillas, bona tarda des de la Sénia. Què opines sobre la Lliga Europea de Futbol, que en va parlar el president Bartomeu a la tarda que va plegar? Sí, això se'ns pregunta sovint. Es fa molt difícil tenir opinions contundents sobre una lliga que no existeix o un campionat que no existeix. Nosaltres tenim molta informació respecte a converses i a situacions que passen dins del món del futbol. És un altre dels grans avantatges de portar temps treballant i d'haver establert relacions amb federacions. Jo he conegut el Gianni Infantino un parell de vegades, de fet, un cop amb el Xavi a Qatar. He conegut el president de la Lliga. És a dir, estar en l'ecosistema ens permet entendre quina és la realitat. I amb la Lliga Europea, dir-vos que és la tercera vegada
que hi ha uns clubs europeus que estan intentant fer que aquesta competició, que seria una competició que competiria o que seria alternativa a la Champions League, sigui una realitat, però això encara és la tercera vegada, és molt complicat que pugui passar i, per tant, fins que no se sàpiguen els detalls, no podrem opinar d'un campionat concret que encara no existeix, per molt que el president Bartomeu, el dia que plegava, deia que havia signat el d'això. Ara, nosaltres, a nivell de principis, apostem i volem que la màxima competició europea sigui el més atractiva possible. És a dir, ens agradaria que no haguem d'esperar 7 anys més per poder anar a Anfield a veure el Barça jugar, com ens ha passat en els darrers anys, però creiem que és molt important que les lligues nacionals de cada estat, de cada país, continuïn existint i siguin competitives. Potser han de tenir menys equips perquè alliberin una mica el calendari i puguem tenir més competició més atractiva a Europa, però coexistint, perquè creiem que és importantíssim per tot l'ecosistema del món del futbol. Una mica com el bàsquet. Sí, el bàsquet segurament inclús s'han anat una mica més, no sé si a l'extrem, perquè les lligues nacionals ara estan bastant més descafeinades, però sí, és un bon exemple. Jaume Riera, quina és la vostra proposta pel naming del Camp Nou? Nom comercial o Messi Stadium? Mira, aquest és l'exemple que us posava abans. Lògicament, la part comercial, la part, diguéssim, dels title rights, serà una part fonamental per poder finançar part de les necessitats que tindrem. Ara bé, si volem més enllà de posar-li un nom comercial, algun altre nom que vingui associat amb la nostra història i amb la nostra realitat, sigui Messi o sigui el que sigui, és un exemple d'una decisió que no hauria de prendre la directiva de torn a porta tancada en una sala de juntes, sinó que hauríem de consultar en els propietaris perquè decidíssiu. Ricard, hola Víctor, què en penses de la grada d'animació? Seguirà endavant si ets president? Personalment, i això entenc que hi ha opinions de tot tipus, però nosaltres som uns ferms defensors de la grada d'animació i tenim un projecte que pretén inclús millorar-la, ampliar-la en el context de les reformes del nou Camp Nou, i aquest mateix projecte té una derivada també per l'estadi Johan Cruyff, on creiem que, donades les seves dimensions, si aconseguim donar-li un punt d'ambient superior, creiem que pot anar molt bé pels equips que allà hi competeixen. Marta, ¿habrá una figura de director deportivo o secretario técnico? ¿Anunciaréis ese nombre antes del resultado de las elecciones? Sí, para nosotros, lógicamente, nuestro objetivo es que antes de las elecciones expliquemos en detalle cuál es la estructura que hemos trabajado. Cuando digo que llevamos años trabajando, una de las ventajas de haber trabajado es que podemos explicaros cuál es esta estructura y nos gustará explicar el organigrama. En el organigrama hay una posición de General Manager, que es la que ocuparía Xavi Hernández, que a su vez podría asumir también responsabilidades de entrenador sí y cuando fuera necesario, un poco como Ferguson hizo en el Manchester United. Y luego hay una dirección deportiva y secretaría técnica. Este triángulo es un triángulo que tiene que funcionar muy bien desde un punto de vista de su complementariedad, un poco como Chiqui y Pep, para que se nos entienda aquí en el Barça y luego en el Manchester City. Esta complementariedad de perfiles, que sean gente que tienen confianza, que tienen conocimientos que son también complementarios, es fundamental. Y este tridente, digamos, yo creo que es el tridente decisivo para que luego toda la otra estructura deportiva, servicios médicos, scouting, fútbol base, etcétera, etcétera, funcione y funcione bien. Ara hauríem de dir buonasera perquè Giusy, sòcia 136.167. Buenas tardes, soy socia del club y vivo en Nápoles, Italia. Por la situación del COVID, nosotros, los socios italianos, no podemos ir a Barcelona y no podemos votar en las elecciones de enero. ¿No se puede encontrar soluciones para mantener el derecho al voto a todos los socios en el exterior? I, si vols, bona tarda, Víctor i Antoni. Bona tarda, soc l'Eloi Gutiérrez, soci i membre de la Penya de Roma. Per motius laborals resideixo actualment a Roma.
La meva principal preocupació és poder participar a les eleccions del 24 de gener. Em preocupa molt la situació de tots els companys socis o sòcies residents fora de l'estat espanyol. Tenint en compte que la majoria de delegats de les delegacions catalanes a l'exterior s'han mostrat receptius a col·laborar, hi hauria la possibilitat d'establir les delegacions com a punt de votació? És una cosa que li pots dir al Carles Tusquets, no? No, ja li he dit. I a nosaltres ens encantaria. Escolteu, una de les coses que em fa més il·lusió de poder dirigir el club en els propers anys és assegurar que totes aquestes preocupacions que hem viscut tots. Jo he viscut a l'estranger 15 anys. Jo vaig agafar un avió expressament el dia de la moció de censura del 2008 per venir a votar i exercir el meu dret com a soci de la institució. Estem en el segle XXI. És per aquesta raó que fa 4 anys vam començar a treballar per entendre les garanties tècniques, tecnològiques del vot electrònic, les possibilitats legals i en quins casos la votació telemàtica es pot fer servir, perquè, no sé si ho sabeu, però en la història democràtica del club, des que podem votar tots els socis, perquè abans només podien votar els compromissaris, no hem superat mai, en unes eleccions a la presidència del Barça, el 53% de participació. Va ser el 2003 quan guanya Joan Laporta. Això no té cap tipus de sentit. Necessitem, per ser plenament democràtics, que quan es prenen decisions d'aquesta rellevància, però també quan volem consultar la veu del soci, la participació pugui ser màxima. I és per aquesta raó que després de l'exercici i la feina que vam fer, l'any passat vam ser els primers socis que vam poder introduir un punt a l'agenda de l'Assemblea de Compromissaris. Un altre canvi que hem de fer. Bueno, perquè vas demanar firmes i la gent... Vaig haver de demanar més de 2.000 signatures, que al final en vam recollir en temps rècord 5.000, i de forma molt rudimentària, allà amb papers i tot plegat, és a dir, segle XIX, vam aconseguir posar aquest punt i tot i que 5.000 socis i sòcies en un temps rècord ens van donar suport en aquesta iniciativa i el 60% dels compromissaris, a pesar de la manca de voluntat política del club per impulsar el vot telemàtic, no vam poder avançar en el que és la reforma estatutària. El nostre compromís és que tan aviat com governem, és a dir, durant aquest 2021, el proper any, és a dir, si prenem possessió una setmana després de les eleccions, impulsarem el vot electrònic de forma immediata, de manera que ja farem l'any que ve consultes a tots vosaltres, a tots els socis i sòcies, sobre temes que poden ser rellevants i que ens poden ajudar a millorar el pla de govern que tenim definit. I, per tant, el que també tenim el ferm compromís, i ho tenim aparaulat amb la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya i la nova llei de l'esport ens permetrà fer-ho, fer els canvis legals i estatutaris necessaris perquè en les properes eleccions, des de Roma, des de Nàpols, des de la Índia, des del Japó i des dels Estats Units, puguem votar, o des de les Corts, si vostè té un problema de mobilitat, si vostè està malalt, com a complement... Ara amb la pandèmia, dius, em fa por sortir al carrer. Correcte. I aquesta és una voluntat i un compromís que només si el futur ha agafat històricament, que fa 4 anys que hi treballem i que no hem tingut recolzament públic de cap dels consocis que tenen, diguéssim, intenció de governar el club. Per l'Eloi Gutiérrez, per tant, en parlarem amb Carles Tusquets, aviam si les delegacions exteriors de la Generalitat poden fer-se... Sí, però ja us avanço que la flexibilitat per part del club i ara de la gestora és mínima. És mínima, això és veritat. I que, donada també la situació de pandèmia, el més normal és que el que s'ha anunciat, que són 10 seus electorals, sigui el que s'implementi. Ezequiel, ¿se podría conocer el nombre del CEO, del director general, que lleváis en el equipo? He leído que se trata de un alto ejecutivo de una multinacional tecnológica. Gracias. Sí, no podemos dar el nombre porque está con contrato y tendríamos un problema, o él tendría, pobre, un problema grave. Yo también lo tendría seguramente con su jefe, pero es una persona que es catalán, es súper culé, pero lleva muchos años trabajando en el extranjero y los últimos, yo diría que 10 en Estados Unidos,
y como bien dices, ahora tiene un puesto de máximo responsabilidad de una de las empresas tecnológicas que tienen básicamente operaciones a nivell global. Doncs mira, Jordi, soci 69.149. Tinc gairebé el mateix número de soci. Sí o no? Jo. Quin tens tu? 69.411. Ostres, mira. Jordi, 69.149. Com de greu és la situació econòmica i evitarem el concurs de creditors? Si governem nosaltres, sense cap mena de dubte. I aquí és on hem de ser, primer, seriosos i tenir en compte, i ja sé que és una que als socis no ens interessa perquè nosaltres el que ens ha d'interessar és guanyar contra el Llevant diumenge i veure i opinar si ha de jugar el Riqui o si ha de jugar el Trincao. Però per això diem que ens hi juguem tant. En aquestes eleccions en juguem pràcticament tot. En juguem que el Barça, tal com l'hem conegut, que el Barça, tal com l'estimem, pugui continuar sent una realitat. I, malauradament, per fer front a aquests reptes i per donar-li una volta i evitar el concurs de creditors i fer un refinançament del deute, hi ha 400 milions de deute que vencen al juny i s'ha de refinançar tot, o tenim un projecte com el que tenim bastit, o tenim un equip com el que tenim aparaulat i que complementaran l'equip executiu que hi ha actualment, o posarem en risc la propietat del club i la viabilitat inclús tant econòmica com competitiva del mateix. El Guillem, quin pla teniu pel Barça als desplaçaments? Facilitareu el desplaçament del soci? Hi haurà un pacte de preus de viatges, entrades amb altres clubs? Perquè, clar, quan el Barça va a altres camps, com que és un partit molt important que tothom vol veure, els preus pugen i si tu vols anar a veure el Barça has de pagar unes entrades més cares. Sí, aquí la gent de seguiment han fet una tasca molt bona, i no només seguiment, o sigui, arrel de que seguiment es va presentar a les últimes eleccions i es va quedar a 11 signatures de passar el tall. Això els va donar força i els va donar veu, i el club jo crec que ha treballat bé en aquests últims anys per millorar tota aquesta àrea tan crítica pels que ens agrada. Per mi, una de les meves passions és viatjar amb l'equip, no només a finals, sinó poder-ho fer amb amics, o sigui, un cap de setmana. Quan nosaltres amb els amics de Granollers planifiquem fer un cap de setmana d'amics fora, sempre és al voltant del Barça, com gairebé tot el que passa a la meva vida. Doncs creiem que aquestes millores han ajudat, tenim identificat l'equip executiu que és responsable d'haver fet aquestes millores, tenim un pla inclús per continuar-ho millorant i sobretot el que és més important, que és la segona part de la pregunta, acords bilaterals amb clubs, i això ho hem parlat inclús amb la Lliga de Futbol Professional, perquè s'incentivi una mica la mateixa política, la mateixa manera de fer que, per exemple, veiem en el futbol anglès, on a cada partit hi ha una graderia sencera de seguidors de l'equip visitant. I això és perquè es facilita molt, perquè hi ha acords bilaterals entre els clubs, perquè les entrades són a preu popular, i això ho hem d'incentivar no només per la Lliga espanyola, sinó també pels desplaçaments a Europa. El Joan Bussons pregunta diverses coses, algunes entenc, Joan, que han quedat contestades, però n'hi ha una que no, que és nova. Pregunta sobre la remodelació de l'estadi i els efectes sobre la situació econòmica, perquè, clar, si resulta que la situació econòmica és molt greu, a sobre com pagues la remodelació del Camp Nou i del Palau Blaugrana? Sí, aquí és evident que, de nou, el model de gestió de club que tenim encara avui vigent, que és aquest en el que no se'ns expliquen les coses massa bé o que no se'ns expliquen de forma molt transparent, no ens permet entendre quina és la realitat actual en tres dimensions que són clau. Un és el projecte arquitectònic, el segon, la situació financera en detall, tot i que en base a informacions d'aquí i d'allà ara tenim una pel·lícula bastant detallada d'on som, però el que no coneixem és la lletra petita del preacord que hi ha amb Goldman Sachs. Per tant, hem de posar aquestes tres peces juntes. És part del pla de govern pels primers 100 dies fer-ho i ens comprometem entre els mes 3 i el mes 6 de govern a fer una explicació molt pedagògica a tots els socis i sòcies de quin és l'espai Barça que creiem que és viable
i que es pot executar, posant com a premissa que per nosaltres és no només estratègic, sinó que és urgent fer la remodelació tant del Camp Nou com del Palau Blaugrana. Us diria que inclús més urgent és el Palau Blaugrana gairebé que el Camp Nou. Però farem un replantejament, ho explicarem de forma transparent i pedagògica i el soci votarà en referèndum. Alicia, tema llista d'espera. Porto anys amb l'abonament a llista d'espera veient com mentre nosaltres anem canviant de seient, molts, propietat del club, hi ha socis que fan negoci amb el seu abonament d'esquenes al club. Què penseu fer amb aquest tema? 100%, i això Alicia. És un problema, Alicia. Sí. És un problema, Alicia, molt gran, perquè tenim detectats abonaments que són propietat d'un soci que potser fa 10, 15, 20 anys que el té llogat a una altra persona, que potser no és ni sòcia, i que a vegades inclús hem detectat situacions en què aquesta persona el té rellogat a un tercer. Això és un despropòsit, no? És per això que tenim definit el nou concepte de seient lliure, en el que volem incentivar i tenim molt clar com, des d'un punt de vista operatiu, logístic i tecnològic, ho podem fer. Volem incentivar que els socis facin servir els seus abonaments, i quan diem socis no ha de ser la persona titular, sinó ella o el seu entorn immediat, fins a 10 persones, que poden ser els tiets, els nebots, els amics, el seu entorn més proper, perquè els carnets es poden deixar. Si van a aquesta unitat familiar o d'amics a tots els partits o a la majoria dels partits, pagaran menys del que paguen ara per l'abonament. Si no hi van mai o inclús el tenen rellogat i porten anys sense anar-hi, perdran la titularitat, poden perdre la titularitat de l'abonament, de manera que aquesta mesura, junt amb un acte de transparència màxim, ajudarà a que aquesta bossa tan gran de socis no abonats, i entre els que hi ha molta gent que vol poder gaudir d'un partit a l'estadi, doncs ho puguin fer. Això ens permetrà assolir aquest objectiu estratègic que tenim, que és que volem el Camp Nou ple de socis. Sisplau, ple de socis. Volem que aquest sentiment i aquesta experiència que tots recordem amb certa nostàlgia del passat pugui tornar a ser una realitat. El Xavier Arxillers et pregunta si, per exemple, no seria més útil de cara a les assemblees de compromissaris que es fes el sorteig entre els socis que han dit que volen ser compromissaris. Sí, tenim un altre dels projectes que tenim plenament treballats és com fer les assemblees de compromissaris. Hem de canviar-les de dalt a baix. O sigui, que avui en dia les assemblees de compromissaris es gestionin més gairebé de cara a la galeria per fer veure que som un club democràtic i que a l'hora de la veritat sigui la junta directiva que sigui, perquè això ha passat amb aquesta, amb l'anterior i amb la de més enllà, sigui gairebé un exercici per protegir-se i que mai li tombin cap tema que es porti, doncs és evident que això s'ha de replantejar. I s'ha de replantejar, com bé diu, com es deia, l'Arnau? El Xavier. El Xavier, com bé diu el Xavier, la participació, i aquí tenim un model en el que no només aquells socis que vulguin anar siguin els que formin part del sorteig, sinó que, a més, aquells socis que els hi faci il·lusió ser compromissari i tinguin l'aval d'un número determinat de socis puguin també accedir-hi. De manera que hi haurà molta més participació de gent que està mobilitzada i que està interessada en participar a la vida social del club. A part d'això, volem fer que la participació sigui molt més digerible i tant les agendes de l'assemblea volem que no sigui tan complicat poder posar punts a l'agenda que puguin ser d'interès dels compromissaris i, per altra banda, que la participació també, en els casos de gent que no es vulgui o no es pugui assistir-hi presencialment, es pugui fer de forma telemàtica. El Raimon, tindràs en compte perfils femenins per la Junta? Sí, com he explicat al començament, la normalització del paper de la dona en el club per nosaltres és una prioritat. Una quarta part dels socis són dones. I, per tant, i a la societat, jo ho he viscut personalment en el meu projecte empresarial, que vaig iniciar fa 15 anys,
Hem sigut millors sempre que hem comptat amb diversitat en els equips. Diversitat de gènere i diversitat inclús cultural i de tot tipus. I, per tant, és per això que en el projecte que hem definit, normalitzar el paper de la dona ens ha semblat crític. Si tenim l'honor de governar, i demà farem un primer anunci en aquest sentit, per tant, us ho diem una mica en primícia, perquè demà aquí inaugurarem la seu de Sí al Futur, seríem la junta directiva amb més dones de la història del club. Però més enllà d'això, el nostre projecte de seccions passa per tenir un equip femení en totes les seccions professionals, no només en el futbol, sinó en totes les seccions professionals. I tenim un projecte molt bonic i molt interessant de crear una secció que serà només en esport femení. I a part d'això també tenim un pla perquè la diversitat de gènere sigui també una realitat a les estructures executives del club. Bastant lligat amb això, per cert, has dit que aquesta és la seu, que demà l'estrenament, podem dir on som, no? Sí, som a l'hotel Olivia de Barcelona, al carrer Balmes en Provença. Vam pensar que obrir la seu en un hotel, tenint en compte com el sector està patint les conseqüències de la pandèmia, podia tenir molt sentit, a part de que, com que la realitat de la pandèmia és canviant, també ens donava de flexibilitat. Demà anunciarem o ensenyarem, farem pública la seu en mitjans de comunicació, demà al matí a les 11, i a les 12 fem una roda de premsa per fer un parell d'anuncis més en aquesta trajectòria d'anar desvetllant el projecte mica en mica, que vam començar amb l'anunci de la incorporació de Toni Nadal des de fa 2 anys al projecte. O sigui que si circuleu per Barcelona, si veniu a Barcelona, passeu pel carrer Balmes, baixant a mà dreta, a l'alçada de Provença, veureu una gran fotografia del Víctor a partir de demà. El David Rodríguez, a propòsit de las seccions, es el president de la Peña Barcelonista de Móstoles, pregunta ¿qué novedades habrá en las secciones? Pues me encanta que me haga la pregunta porque para nosotros el carácter multideportivo de la institución es un hecho diferencial que queremos proteger e incluso impulsar. He explicado la voluntad y el compromiso de crear equipos femeninos en todas las secciones. Tenemos un plan que no es únicamente ambicioso para las secciones profesionales, sino que también lo es para las secciones no profesionales. Incluso ese plan incorpora la creación de una sección muy innovadora y creativa y que no costaría, en este caso, dinero y que ya explicaremos en su momento. Pero en la parte de secciones, lógicamente, todo va ligado al plan económico. Si no tenemos la capacidad y la solvencia de gestión económica para darle un nuevo impulso a todo lo que es la economía del club, una vez hacemos el plan de choque para salir del riesgo de quiebra económica y hacemos crecer ingresos y contenemos gastos como para generar recursos para poder luego invertir, por ejemplo, en secciones, etcétera, etcétera. Nosotros, nuestro plan de secciones pasa por reforzar los presupuestos de las secciones y porque cada sección se gestione casi como si fuera un club por sí solo, con una estructura muy consistente con lo que he explicado en el fútbol, una idea de juego para cada sección, los mejores profesionales que conocen esa idea de juego con plena responsabilidad de actuación, las decisiones en el deporte en manos de los profesionales que más saben, una apuesta decidida por el deporte base en cada una de las secciones, también en el básquet, una estructura de scouting muy relevante, sobre todo en deportes como el básquet, y una estructura de asociación con clubes más pequeños del territorio, sobre todo en Cataluña, donde hay muchos clubes con mucha tradición en algunos de los deportes de nuestras secciones, como el balonmano en Granollers o el baloncesto en Badalona y en Manresa, de manera que podamos cultivar todo lo que és el talento de base. Perdona, Víctor, però aquí al davant tenim un monitor i veiem algunes de les persones que ens esteu seguint. I jo diria que aquell d'allà és el doctor Cugat, no? Doctor! Que el podeu obrir? El micròfon, aquí. Aquí. Doctor! Bones tardes a tothom. Què tal? No se'l sent. Aquí no el sentim. Montse, no va. Ell parla i té el micròfon obert, però no el sentim.
Em Aviam si sentiu? podem solucionar-ho, Tinc això. obert el micròfon? Però tindria... Dic, oi, és que aquesta cara, i clar, sí, és el doctor Ramon Cugat que ens està Jo crec seguint. que l'audiència el deu estar escoltant en el doctor Cugat. Ja. Veu? L'audiència sí. Vosaltres sí que el sentiu, eh? Doncs així deu ser alguna cosa dels nostres altaveus aquí dintre. Bueno, perdoneu. No, però com que estava parlant... No, li podeu obrir, obriu al Ramon. Sí. Obrim el Ramon. Ramon... Sergi, obriu el Ramon. T'has d'obrir el micròfon, doctor. Doctor, et pots obrir el micròfon? Bueno, aquest és el moment de show digital de cada Zoom. Suposo que això us passa a la feina o amb els amics. Ara em sentiu, ara? Sí. Ara. Sí? Bueno, bones tardes a tothom, fa rato que ho estic sentint, i molt bé. Y buenas tardes, Y creo que hay bastante gente de Tarragona, ¿no? ¿Cree que sí? N'hi ha. Escolta'm, Ramon, explica per què estàs en el projecte Hacia el Futur. Bueno, muy buena pregunta. ¿Por qué? Porque yo soy del Delta del Ebro, Tarragona. Pero bueno, hablo en castellano, porque creo que he visto que hay gente y creo que los catalanes me entienden y los castellanos ahora también. Y yo hace unos años que contacté con Juli López, que es amigo mío, aparte un paciente mío. Yo había operado pues a él hace muchos años, a su hermano, porque yo llevo puesto en la mutualidad de futbolistas 55 años, hizo el 23 de septiembre. Entonces, pues claro, conozco bastante lo que es el fútbol en Cataluña o en España, incluso en Europa o Asia, en Sudamérica. ¿Y qué pasó? Que vino Juli y me explicó pues lo que ya estabais diciendo ahora vosotros, no lo voy a repetir, pero me ilusionó mucho lo que se ha hablado de realmente potenciar la Masía. Potenciar la Masía de tal forma que aquí pues se pueden tener jugadores como ya hemos tenido, como un Xavi, un Piqué, un Puyol, un Messi, o sea, ya Iniesta, todos estos ya han salido de aquí. Si han salido de aquí, ¿por qué no pueden seguir saliendo? Ahora, para esto hay que cultivarlo. Y recuerdo que un día pues teníamos una reunión y dijimos que la gente en el mundo tendría que saber que el Barça, sobre todo en su Masía, tiene gente pequeña, como cuando hablemos de las categorías infantiles pequeños, los del Barcelona, es lo mismo que decir, bueno, pues hablemos de la Escolanía de Montserrat, hablemos de los pequeños cantores de Viena, ¿verdad que todo el mundo les conoce? Pues esto es lo que hay que hacer. Otra vez, ir a la Masía. Yo cuando jugué en el Barcelona no teníamos Masía, teníamos una pensión. Había dos en Barcelona. Ahora no voy a explicar la historia porque si no, la historia de 55 años me llevaría para mucho y quitaría pues aquí las palabras de nuestro futuro presidente, si Dios quiere. Y la gente pues le vota. Entonces, cuando Juli me explicó todo esto, le dije, mira, yo siempre he jugado en el Barcelona juvenil, amateur, lo dejé porque me dediqué a estudiar medicina y no tenía tiempo. Ahora bien, yo pues conozco a Xavi porque aparte le operé, he operado a su hermano, a su padre, conozco toda la familia, etcétera, etcétera. Y digo, claro, yo si va a Xavi en este proyecto, lógicamente yo no le voy a decir que no a Xavi, porque lo mismo que me ha pasado con Guardiola, con todos, pues bueno, yo para mí han sido jugadores, son excelentes personas y creo que ahora lo que me gustó mucho de Juli, que me dijo realmente este club tiene que volver a tener sus exjugadores, realmente los que quieran aportar y se quieran al Barcelona, realmente lo que tienen que hacer es trabajar para el Barcelona. Y entonces me pidió a mí, digo, yo he trabajado muchos años para el Barcelona, cuando quieren, pues yo al servicio del Barcelona he estado siempre y estaré siempre. ¿Por qué? Porque es el club que a mí me ha cambiado mi vida. Porque si no hubiese ido a jugar al Barcelona, posiblemente hoy sería un agricultor de las tierras del Ebro. Molt bé, doctor. El motivo porque dije que sí a vuestro grupo. Doctor. Gràcies, doctor. De nada. Et continuem tenint aquí amb nosaltres, Sí, tranquilo.
Són 3:15, encara en podem formular unes quantes en el Víctor. El Raül Martínez diu: m'agradaria saber quin projecte teniu com a candidatura respecte a la sostenibilitat ambiental del Futbol Club Barcelona. Sé que no és una qüestió que sigui prioritària per molts socis, però com a usuari d'aquest món que compartim i com que el club té un gran impacte en diferents àmbits, emissió de CO2, despesa energètica, d'aigua, residus, és necessari tenir un control de l'empremta mediambiental que deixa el club al medi ambient i reduir el seu impacte. Teniu propostes al respecte? Sí, quan parlo de tenir un club en propòsit, i això ho explicarem d'aquí un parell de setmanes, tenim un pla dissenyat que vam començar fent una anàlisi de quins són els 17 grans reptes que Nacions Unides ha definit per la societat en aquest segle XXI. Lògicament, hi ha la sostenibilitat mediambiental, hi ha la fam, hi ha l'educació, hi ha fins a 17, no? I, lògicament, el que vam intentar definir és quines prioritats posaríem en cadascuna d'elles. La que hem agafat com a repte principal en la que nosaltres creiem que el Barça, com a club en propòsit i amb una capacitat d'impacte a nivell mundial molt gran, pot abanderar, és el de l'educació. Per què? Perquè som un club formatiu, formem esportistes i a persones des de la base i, per tant, creiem que si som capaços de definir objectius mesurables, tangibles, al voltant de segons quins reptes educatius a nivell mundial, creiem que la potència i l'impacte del Barça pot ser molt important. Dins d'aquest pla, pel que fa referència als altres grans reptes que tenim, entre els que hi ha el que tu preguntes ara, que és el repte mediambiental, tenim definides una sèrie de prioritats, de manera que també vehiculant-ho a través d'aquesta àrea nova de creació i a través de la Fundació, tindríem capacitat de ser consistents i d'assegurar que el més que un club, més enllà de les connotacions referents a la representativitat del Barça amb el poble català, també hi posem tots els temes d'impacte social de forma molt transversal en el club. En Josep Ferreny, soci 22.837. Quins plans teniu per la secció de rugbi? La potenciareu? Sí, com he dit, en el que són seccions no professionals, la nostra aspiració és de no tenir-les com a activitats gairebé residuals, sinó inclús potenciar-ho. Com he dit abans, nosaltres creiem que el tret diferencial que suposa el caràcter multiesportiu de la institució ens permet fer el club més gran en el territori, a tot Espanya i inclús arreu del món. I, per tant, sí que tenim un projecte ambiciós en el que les seccions, a mesura que puguem, les fem créixer, les existents, però d'altres noves també. El Youssef Belhaj, des del Marroc. Después de las elecciones, ¿tendríamos Zooms del presidente con barcelonistas? Saludos desde Marruecos. Sí, esto ya lo he explicado antes. Nuestro compromiso para con socios del club es hacer encuentros virtuales de forma regular. De hecho, la intención, creo que lo tenemos así en el programa y en el plan, es hacer una cada 3 meses, con 2 objetivos. Uno, de transparencia, de explicar cuál es la realidad del club y hacerlo directamente, sin intermediarios. Y luego hacer un poco lo que estamos haciendo ahora, ¿no? Escucharos, poder resolver dudas y así asegurar que hay una relación mucho más directa entre los representantes del propietario y los propietarios que sois vosotros. Quins plans tens per reconstruir la Masia? Quins passos teniu a la vostra ment per tornar a convertir aquesta acadèmia en la millor del món? I relacionat amb això, Riqui Puig està en los planes de Xavi? Lo último sí, sin lugar a dudas. Y lo primero era en castellà? Era en català. Plans per reconstruir la Masia. Bàsicament, impulsar el projecte esportiu, perquè Masia no és només el futbol, sinó que ho és en tots els esports que he explicat abans. És a dir, si tu tens, en el cas del futbol, nosaltres volem impulsar un model o un projecte que permeti preservar, reforçar el model de joc
que ens ha convertit en una referència a nivell mundial. Això què vol dir? Vol dir l'estil de joc de posició, posar els millors professionals, els que més en saben, molts dels quals no treballen al club perquè no s'ha fet un esforç per crear aquestes condicions perquè s'hi sentin a gust i puguin treballar. I si aquestes persones que saben que apostar pel futbol de casa té molts avantatges, seran els primers en fer-ho. Per què? Quins són aquests avantatges? En primer lloc, de tipus formatiu. Tu quan tens talent de casa que arriba al primer equip, com que han estat formats durant anys i anys sobre aquesta manera de fer, sobre aquesta manera de jugar, el posicionament en el camp, el com es perfilen abans de rebre la pilota, les instruccions que pugui donar un entrenador que vulgui impulsar aquesta idea i aquest estil de joc. Tot ho fa més fàcil. Si a més tenim present que ens costa molts menys diners i a més aquests jugadors senten els colors més que ningú, és que l'aposta pel talent de casa és... Vaja, no hauria d'estar qüestionada mai. Estem acabant. Jordi Ibáñez, si guanyeu, com fareu per acabar amb la divisió en faccions de la massa social, laportistes, rossellistes, nunyistes? Per això tenim tan clar que hem de tancar aquesta etapa que es va iniciar el 2003, com deies tu, Antoni, al començament, perquè en aquell començament, el 2003, hi havia el Sandro, hi havia el Barto, hi havia el Jan, hi havia tot, inclús quan mirem ara els altres precandidats, tots, gairebé tots, venen d'aquell grup. Creiem que per fer front a tots aquests reptes, a part d'agrair en el president Laporta i als altres presidents per tot, perquè hi han dedicat temps, esforços i mal de caps a servir al club, creiem que ara és moment de tancar aquesta pàgina d'or, agrair-los els serveis prestats. En el cas del Jan Laporta, jo li vaig dir, escolta'm, si tenim l'honor de guanyar, farem tot el possible per tenir-te en el club i per comptar amb el teu talent, perquè segur que ens pots ajudar. I jo crec que és el que toca. Toca tancar aquesta pàgina i, entre tots, sumant els esforços de tothom, tenim també com a proposta crear un consell assessor per la Junta Directiva amb els expresidents. Hi havia una pregunta sobre això, que quin sentit tindria? No, doncs tenir els expresidents, tenir la capacitat de poder accedir a les relacions, coneixements que venen per encerts i errades, que un president hagi pogut tenir, però que puguem agafar aquests coneixements i ara, com que som al segle XXI, quan el senyor Laporta va ser escollit president, doncs l'Ansu Fati tenia 8 mesos i George Bush era president dels Estats Units, doncs ara foc nou, noves generacions, noves idees, portem el club al segle XXI i comptem amb ells perquè segur que comptar amb el seu talent ens ajudarà primer a sumar esforços i després a fer-ho millor. Doncs una pregunta complementària amb aquesta és del Gerard, que diu, perquè diu que té amics que dubten sobre si votar-te a tu o també dubten de votar en Jan Laporta, que quina raó els hi ha de donar per dir que et votin a tu? Que amb nostàlgia no construirem aquest futur. Que amb el model del passat presidencialista en el que el soci no compta, que ens va donar èxits en el passat, no farem front als reptes del futur. Que per fer front als reptes del futur cal foc nou, cal un pla molt ben dissenyat, és a dir, el pla és imprescindible per la conjuntura que tenim. Tot està ara derruït. Ara no pot ser que pretenguem o ens imaginem o ens creguem que perquè en el 2003 vaig fer el que sigui, doncs ara, de la mateixa manera que ho vaig fer, que de fet no seria de la mateixa manera, perquè els acompanyants de viatge que li van permetre fer allò el 2003 ja no hi són, que ara seria possible. Ara cal nous talents, noves idees i comptar també amb tota aquesta gent, però amb un lideratge diferent. I per acabar, i ja perquè facis ús dels últims minuts, el Pol és curiós perquè d'aquestes sessions n'hem anat fent amb socis, amb penyistes, en fi, amb molta gent. I aquesta pregunta, d'aquesta manera, no ens l'havíem formulat mai, però em sembla que pot anar bé per tancar. El Pol et pregunta, et veus amb forces per guanyar les eleccions?
amb forces no. O sigui, si després de 7 anys construint un projecte, convencent a gent com l'Antoni o el doctor Cugat que la conjuntura del club i els reptes de futur apel·len a tot barcelonista de bé a posar per davant el servei al club a altres interessos personals. Després d'haver fet tot el més difícil, doncs ara toca sortir a la final. Això és com el dia de Wembley, el 2011, que sortíem al camp, sabíem que guanyaríem. Per què? Perquè estava tot super ben preparat, perquè l'equip estava plenament enfocat, motivat, perquè teníem els millors jugadors, guanyes la final, encara que juguis contra el Manchester United. O sigui, ara estàs en la fase sortiu i disfruteu. Sí, home, sense cap mena de dubte. Ara és el moment de la veritat i ara és el moment de confrontar models, el model antic del presidencialista i que el soci només els hi demanem opinió un cop cada 6 anys i que jo ho decideixo tot i que un model modern per realment portar el club al segle XXI. Molt bé, doncs per part meva això ha estat tot. No sé si vols afegir alguna cosa més, Víctor. No, agrair-vos moltíssim, moltíssim, moltíssim la vostra participació. Tant de bo això, en comptes de... Quants participants hem tingut? 130. En comptes de ser 130, si haguessin pogut ser 50.000 socis que aniran a votar, jo estaria molt més tranquil, perquè, clar, el gran repte que tenim és com arribem a tots aquests votants que reben missatges segurament tergiversats, parcials, que no poden entendre quina és la realitat. Per tant, l'única cosa que faria, si és que puc demanar alguna cosa, que segur que no puc, però ho faig, és tots aquells que cregueu que el que heu sentit avui, que el que tenim preparat, que aquest foc nou, que aquestes noves idees, que aquest bon govern que volem impulsar és el que creieu que el Barça necessita, la gran majoria de socis estan indecisos. Tothom vol canvi. Lògicament, un Joan Laporta aboca a la nostàlgia del temps passat, però estem convençudíssims que amb nostàlgia no construirem el futur. Per tant, si us feu el projecte vostre, si ajudeu a tots aquests socis i sòcies del vostre entorn a entendre que aquesta és la realitat, doncs jo crec que aquest projecte encara arribarà a bon port amb més força. I com deia l'Antoni, esteu tots convidats a passar per la seu, lògicament, the ones in Australia o los que estáis en Marruecos will have a difficult, probably challenge to come here and visit us, but you are all welcome. Estáis todos bienvenidos y, por lo tanto, os agradecemos muchísimo vuestra participación hoy. La Peña del Perú te saluda. Muchos saludos, supongo que estáis en Lima. Magnífico país, me encanta la comida peruana, soy un loco de la comida peruana y he estado ahí un par de veces por razones profesionales, con lo cual gracias por la atención. Y lo que decía, si podéis hacer de embajadores del proyecto, esto es un tsunami, es una ola y estamos en la ola correcta y necesitamos estos días para que todos vosotros pues, nos ayudéis a asegurar que el Barça, tal como lo conocemos y tal como puede ser, continúa siendo una referencia a nivel mundial. Molt bé. Visca el Barça. I visca Catalunya. Gràcies, Víctor. Gràcies a tots vosaltres. Bona nit.